Aprendre a interpretar dissenys de peces de moda, modificar patrons a partir d'un ja creat, tallar peces, marcar, tot això i molt més és el que han après els participants del curs de Tècnica en Patronatge i Confecció de Productes de Moda impulsat per l'Ajuntament de Sabadell. 250 hores d'un curs que forma part del projecte Acte 3, Teixint Idees i Xarxes, en el qual participen els ajuntaments de Sabadell, Igualada, Terrassa i Manresa, i que té com a objectiu impulsar el sector tèxtil. L'ocupació del sector tèxtil continua creixent i amb aquest curs s'han format un total de 15 participants que ja estan preparats per incorporar-se als departaments de creació de productes de moda i que serviran com a relleu generacional de les persones que es jubilaran en els propers anys. Majoritàriament està destinat per persones que estiguin aturades, tot i que hi ha un percentatge petit de persones que estiguin treballant que també es poden incorporar. Han estat com a màxim 15 places i són les que s'han omplert. Els perfils han estat molt heterogenis. En general han estat persones amb una forta motivació per l'àmbit de la confecció, sobretot. No tothom tenia coneixements previs a l'àmbit professional, però sí que tothom tenia algun tipus d'experiència, potser més casolana o potser perquè era el seu hobby. Alguna persona sí que havia treballat en el sector i això és un coneixement que s'aprofita i que va molt bé, però pràcticament tothom començava més de zero a nivell professional. El curso me ha dado muchísima seguridad en mí misma. Por ejemplo, yo, en mi caso personal, yo no conocía nada de patronaje, porque simplemente cogí una revista y cortaba patrones desde allí. Pero ya con esto sé la técnica, sé cómo hacer patrones de señora, patrones de pantalón, vestido, chaquetas, falda, y de verdad que estoy muy agradecida y muy contenta. Un sueño que tenía desde hace tiempo atrás, por el hecho de saber un patrón, que es lo que a mí me ha motivado para hacer también este curso, y también para saber coger las medidas y tener un poquito de manejo con la máquina. Per desenvolupar el curs hem comptat amb dos espais. Per una banda, tota la part tècnica s'ha desenvolupat a les instal·lacions de l'Escola Tècnica del Vestir, que hem comptat amb la seva col·laboració perquè és on hi ha la maquinària i l'equip docent especialitzat en aquest àmbit, i tota la part de formació transversal, on treballem les competències transversals i la recerca de feina i acompanyament, ho fem al Centre de Formació Cal Molins, treball i empresa de l'Ajuntament de Sabadell. El curs té una durada total de 250 hores, va començar el 4 d'abril i s'allarga fins a finals de juny, acaba el 29 de juny, i té com dues grans parts. La part més important, que és la part tècnica, la part professionalitzadora, on s'ha fet una formació en aula taller, amb diferents màquines industrials, on han après a llegir patrons, a escalar patrons i a confeccionar les peces de roba. I després hi ha una part, que és més petita, dura unes 30 hores, on fem tot un treball de les competències més transversals, que també és molt important per acabar de crear el perfil professional d'aquestes persones. És a dir, els donem una base tècnica, tenen uns coneixements tècnics, i treballem totes aquelles aptituds i actituds que creiem que són molt importants com a treballadors i treballadores en el sector tèxtil o en qualsevol sector. Desde el primer momento nos han enseñado cómo hacer los previos para posteriormente comenzar a hacer prendas. Y las prendas que hemos realizado terminadas son, primero hicimos una falda forrada, después hicimos un pantalón tejano, después hicimos una blusa, después otra blusa, sí, y finalmente hemos hecho una chaqueta. O sea, el coger la idea que tienes en la cabeza, llevarla a cabo en papel y del papel pasarlo a tela, y después que coja la forma que tienes tú en el papel, en el dibujo, en el boceto.
Aquest projecte és la primera vegada que el tirem endavant des del Vapor Young, des de l'Ajuntament de Sabadell. L'hem engegat amb moltíssima il·lusió i per nosaltres ha estat una experiència molt i molt positiva, perquè a banda de donar aquesta oportunitat a aquestes persones que diguéssim que han fet com el primer pas en professionalitzar-se en l'àmbit tèxtil, a més creiem que tota la formació complementària i l'acompanyament i el propi acompanyament del grup ha generat que s'empoderin, que tinguin un extra de motivació per intentar millorar la seva ocupabilitat i en molts casos fer un canvi professional que les motiva molt més. El projecte ha suposat una oportunitat per a les persones participants, ja que les ha preparat professionalment en l'àmbit tèxtil i ha suposat un impuls a la seva ocupabilitat i superació personal. A més, també ha estat una oportunitat per a les empreses del sector que trobaran professionals ben preparades, amb habilitats per al patronatge i la confecció de productes de moda i competents laboralment.